El grup de suport que té la Fundació Oncolliga Girona a l'Hospital Dolot i Comarcal de la Garrotxa es va crear a principis del 2018. Cada 15 dies una vintena de persones de la comarca, la majoria dones que han patit o pateixen càncer, participen en les sessions d'acompanyament amb la col·laboració de diversos professionals mèdics. Però més enllà dels consells i el suport psicològic que reben, el grup esdevé un punt de trobada que ajuda els usuaris a empoderar-se per afrontar millor la malaltia. L'objectiu és, a través de l'intercanvi d'experiències, doncs, que la persona guanyi amb seguretat, amb autonomia, amb habilitats d'afrontament i que faci també millor adherència al tractament. I escoltar les conferències, que sempre aprens alguna cosa, encara que hi ha moltes coses que ja les saps, però bueno, si van recordant i et van aconsellant, sembla que passes millor els teus prous problemes que tens. I en canvi així, d'aquesta manera, doncs, sents acompanyat i parlant amb gent que entenen, que és molt reconfortant. Tant els oncòlegs com els radioterapeutes, i ens van explicant i, bueno, i ho passem. Llavors fem reunions, a vegades quedem per esmorzar, fem dinars i ho passem superbé. Cadascú té el seu tipus de càncer diferent, cadascú fa el tractament diferent, però ens trobem tots i no és que ens passem el dia gemegant i ai, quin mal que tinc aquí, no, sinó que compartim experiències, aprenem coses, riem molt, que això és molt important, i la veritat és que generes unes complicitats que a vegades amb gent que no pateix un càncer és molt difícil d'establir. Aquest és un dels nombrosos serveis que impulsa la Fundació Oncolliga per fer més fàcil la vida dels afectats de càncer. El grup està sempre obert a persones de qualsevol edat i sexe que poden posar-se en contacte amb l'Hospital Dolot per afegir-s'hi. Al mateix centre Olotí, Oncolliga també presta altres serveis com classes de pilates, marxa nòrdica, fisioteràpia o estètica oncològica.